A veure... No tenia molta vergonya, no fas algo? Pollo. Hola a tots! Com ja heu vist, així estem, us han fet de rogar, però per fi hem pogut fer una col·laboració junts. I per als que veniu ja del seu canal ja sabeu el que estem fent, però per als que veniu així de primeres, hi ha un altre vídeo al seu canal, òbviament, i el que estem fent és jugar al Mai Mai, no patrocinat, no pagat, però amb Túria. Amb Túria, que per cert, Túria, si ho estàs veient, Oye, així oye, estem. Esos sponsors. I això, anem a llegir les coses que m'heu estat enviant per Instagram, que si no mos seguiu esteu així cometent un, vamos, capital, és un pecat capital. Totalment. Així que seguim-vos a Frank Surimi i Mistagles, perquè vos van preguntar ahí cosetes de jo mai, com funciona este joc de pues jo mai m'he menjat les ungles dels peus, i el que sí que ho ha fet, pues nosaltres, glopar. En la Túria, glopar i cap a dins. Exacte. Ai, mare. A partir de sí, continuem. Vale, a veure. Que fort, tia. Jo mai he pompat a uns provadors. Ella. Esta gent pareix que se coneix a la nostra puta vida, de veritat. Això com va ser, tia? A veure, he de dir que jo he treballat molts anys en tenda i molts d'aquests anys he estat soltera, però per a no ganar-me ninguna possible denúncia a ningú dels meus exjefes, i si no estic dient si sí o si no, he de dir que com a clienta ho he fet. Han hagut... Però no estàs nerviosa, en plan de, ai mare. Bueno, clar, és una gràcia també, no? Guai, no faig és que fa extra morbo fer en llocs públics. Ja, això sí. Sí, jo en llocs públics, bueno, no vaig a dir-ho per si està per aquí la pregunta, però sí, fa morbo, sí, clar, però... Clar, té el seu puntito. Clar. Hi ha gent que li mola follar ahí en plan de... per on siga, perquè sap que la poden pillar, no? Ja, això sí. És com quan fas una pintant rotuladors d'estos permanents per la Clar. paret, és que no estan ben fets, és que és il·legal, però quan té Pot 12 ser. anys pues és emocionant, pues quan vas creixent les coses emocionants... Van canviant d'escaló, saps? Vale. Però no ho feu, això és una guarra. No ho feu. No, perquè després, per la gent que treballa, té que anar allà a netejar, saps? I després vas Exacte. tu en els fluxos que te diuen provadores, que jo també treballo en tenda, i tens que anar tu ahí tirant ambientador i arribes a uno que dius aquí veig jo massa substància per aquí, Sí, així saps? hi ha ambient. I n'hi ha ambiente i l'ambientador se te gasta ahí sencer, saps? Tu què és el més raro que t'has trobat en un provador? Hòstia, pues jo personalment, o sea, lo més raro, no m'he trobat res super raro, però els meus companys de tenda me van dir que una vegada se van trobar una merda de persona que se va cagar en els provadors. Que fort. Damunt d'això era una tenda com rotllo que jo vivia a Madrid ahí i era com carrer Serrano de Madrid, que és lo más high level, i que se va cagar una persona en la tenda. Hi ha una tenda d'aquestes de... La meva ja no té nivell. Jo va ser una pava que va... Bueno, una pava perquè era tenda de dones, en Bershka, en la secció de dones, en Londres, que va pixar dins d'una botella. I se va deixar la botelleta ahí? Se va deixar la botelleta dins del provador i estava escrita per cosa. Te va dir la xiqueta, una de les típiques que estava treballant en els provadors, me dice en plan de que jo estava encarregada i me fa Silvia, mira lo que m'he trobat, tal. I tu, que amenaçava. I jo segons veig la botella dic... Ostres. I fa, estava banyat pentarra i jo, solta això! Solta! Que asco. Pues jo no, o sea, jo no m'he vist res així molt estrany. Jo és lo que més, una merda, tio. Pues una que se va a cagar, tu. Imagina't, ¿sabes? T'imagines? Algo que tiene que poner preable. T'imagines que... Me caga así que se lo aguanten estos, ¿sabes? T'imagines que se us tocaran alguna peça de les de roba? Que asco. Que puto asco, Pues tio. posiblement, no, a millor això no, però altres coses... Això és una cosa que em fa molt de fàstic. Jo quan m'he anat a maquillar a provar-me nova, que normalment no sol ser l'ocasió, però alguna vegada vas maquillar i veus alguna cosa que t'agrada i dius, me la prove. Si ho he embrutat, jo ho compro, tio. Me sap supermal. És que després, tu imagina't ahí veure tot el... saps? Et dona molló de fàstic i vas a tenir el rotllo este de Vitex i tal, i... Així, no? O sea, en un provador no, però després, o sea, en tenda he treballat molt poc, en tenda de roba, però després en altres tipus de tendes, sí, i treballar en una tenda, en una botiga d'ulles de sol, i vas treballar en Ibiza. T'ho imagina't, o sea, teníem, clar, damunt tenia la porta d'embarque de Reino Unit, de Londres. Sí. O sea, tots els vols de Reino Unit anaven ahí. Anaven a Londres, no sé. Ah, vale, sí. I, tia, tot eren snookies i coses d'est, pues pestanyes, de veritat, i ungles postisses, perquè tenen com uns calaix o així, i ungles postisses, pestanyes pegades a la lent de la ullera. O sea, brutal. Brutal, aixina de vegades, o sea, brutal. Un fàstic.
Agarras les ulleres i veure l'home Qué asco, està tío. enganxat. Pero un fàstic. I després el El pot maquillatge ahí, tio. Oh. Bueno, Continuem. sí, i aquesta me la veig, però sencera també. Jo mai llevaria Camila. Bueno, Però- pero por favor. Sueño contigo. Una discoteca a mi me guanya si posa Camila. O sigui, a mi me poses Camila i ja la flipe de fer la cançó de Tessa. De Rural. Quan té el tros de Camila, jo, vamos, o sigui, llàgrimes i tot, Per saps? favor, és Ja total. dime. Jo de fet és que els discomòbils mai m'han acabat d'empanyar del tot, però rotllo com el feixó que estava Nerea i en plan nectarina, i estava Macondo posant Sonia i Selena i Total, coses d'estes, total. jo fan. Total. Fan. De fet, tenim un vídeo tu i jo Hòstia, és que ahir anàvem. Tinc un vídeo de l'experiència del festival, saps? Veritat, el festival que en un minut. El festival que en un minut que em va donar per gravar. Un minuto dos. Un minuto dos, perquè jo també anava com anava. I diu, una, està jo ballant la Sonia i Selena, el Yo Quiero Bailar. O sigui que amb això ho diguem tot. Next. Jo mai li he dit a un amic que estava ocupada sols perquè no te veia eixir de casa. Ocupada no, que tenia més feina que la princesa de Que Gales. estava morint mentre agobio. I me Pues sap era- mal, però és perquè me sap mal perquè és lo del rotllo de Pedrito y los Lobos. Perquè n'hi ha vegades que realment no queden la gent perquè no puc, perquè físicament tinc massa faena, I després però no n'hi ha hagut podem. altres vegades que és en plan de és que no veus una puta... Mira, jo n'hi ha vegades que he dit això i estava ahí, saps? Ahí, ben aixocat en el sofà. mirant. Però per a la gent que pugui estar veient això, que li hem dit aquestes coses, Però- no sempre. No sempre. Els amics meus, quan jo ho he dit, sabien perfectament que els estava mentint, saps? Però realment és amor d'amics i ho perdonen. és així, no? O sigui que... És així, no? Jo mai... M'he liat amb una amiga quan anava borratxo, així perquè sí. Home, Pues vamos. Però és jo igual. trobo que això a tots, Això ho hem fet no? tots. Chica, pues estàs amb el convoyet, ¿sabes? Amb els teus amics, i què millor que compartir energies amb els teus amics. Però moltes vegades, a part només per fer el capullo. Sí, perquè estàs de burrera, Sí. i pareix, xica, vine. Ja. I sobretot en rotllo I de no- gent de la quinta, Clar, de la Xina, en i plan no, de i no cachondeo. no per una finalitat sexual, Que va. O sigui, ni perquè me posara, ni a l'altra persona li posara, ni res. No, només, no. Pues, la xorrada, la gràcia i el... Sí, el un riure, bes, te saps? rius i ja està, pues mira. I és que un bes... Pues ja hem fet de tot, És un avui. bes. Igual fa aquí que aquí, que... A veure si ja està. Està molt bona. Jo mai m'he triat una bufa i he dit que jo no he sigut, que ha sigut el que tens al teu costat. Però... Total. Que ara ja arribes a una edat en què te dona igual. No, és que ara arribes a una edat que quan la bufa és gran, dic, jo presumix. Escolteu! Que això ha sigut d'aquí, Això ha sigut jo el creador d'esta bomba. Però jo la veritat és que en els rots sí que sóc super orgullosa, però perquè no sé tirar-me'n. Però pets sí que me fa més coses. Ah, jo no. Això ho he de reconèixer. Jo arribo, que arriba un moment de confiança que dic, que va, saps? No, i d'estar en una altra persona soles i de que se me vaig escapar perquè n'hi ha pets que Que s'escapen. s'escapen, a veure, és I natural. fer-me la loca en plan de jo m'estic morint així de l'olor que està fent, perquè estava fent olor, l'altra persona, si jo l'estic olorant, l'altra persona també està olorant, jo estic fent la loca, però és mi. A veure, esto té molt de WhatsApp, però no per la pregunta, sinó per conforme està escrit. A veure, jo, Sílvia, tu mira això, com està. Caris. Jo mai he rechaçat una foto d'un fan. Rechaçat amics. Amisc. Amisc. No costa res escriure bé, però parlar-ne tampoc, saps? Amics. Rechaçat. Amics. Rechaçat. Rechaçat. Rechaçat en si. Rechaçat. En si. Va, Rebutjat. Rebutjat. Per ja està. favor. Per favor. Jo sí ho he fet. Sí? Sóc una puta. Ai, és que quan no me demanen fotos. No, jo he de reconèixer que jo vaig vindre de Londres aquest estiu, van haver quants concerts i festivals i tals moments en què me vaig angoixar moltíssim i vaig agobiar una puta barbaritat, això ho he de reconèixer, però jo sempre he intentat fer bona cara perquè a mi m'agradaria que el dia que entrava Marilyn Manson de cara, pues jo que sé que se m'espatarrequi Però això, l'única vegada que he rebutjat una foto va ser a Torrent, al roquejat. No, se'n recorda i tot. No, perquè me vaig puto desmaiar. Me vaig desmaiar 2 vegades perquè me va agarrar una ansietat i estava super alterada. Me vaig desmaiar i estic en interna. Se me va arrimar gent en plan de... No et faries una foto amb mi? Què dius? Però que va ser en plan de, tio, o sea, mira la situació. Clar.
a mi abuela, si aneu a fer això, vull dir, n'hi ha que tindré també consciència, saps? Perquè aquí todos somos humanos y todos tenemos carne y hueso y... Clar. N'hi ha moments i moments, dic jo, no sé. Que de fet encontré una altra en el festal. Bueno, no era xicona supergraciosa, això sí que ho tinc que dir, si la ho estàs veient de veritat, em vaig pixar de la risa, però vaig aquí moment per demanar una foto que estàvem pixant. Darrere dels food trucks, que això no s'ha de fer, pixeu als asseus que per algo posen els portàtils. Però estàvem pixant darrere dels food trucks, figa contra figa, així de cara, com ho estàvem enviant tot. Ho estàvem enviant tot i la xica, ai, tu eres Mistander, mos fem una foto i dic, mos esperem a acabar això, per lo menos. Però molt simpàtica la xica, em va acabar ensenyant. Però això va ser com una de les surreals, tio, que crac, que crac. D'esta xica me'n recordaré sempre. Mira, pues a mi, o sea, només m'han demanat 2 fotos. Pues a moments. YouTube. Tía, y una va a ser en el Facebook y súper guay, no sé, va a ser com una xiqueta súper No, mona. fa mogolló d'il·lusió. Sí, o sea, hi ha gent que dius, tio, però perquè m'estan demanant fotos, perquè Ja. ara sí en plan de... Sí, jo de fet quan va vindre, o sea, i va ser com... Sí, no sé, ¿sabes? Me sentía súper raro, era com... És que és super raro, és en plan de... Jo Mamà. Jo he mentit a ma mare de amb qui em quedava. Home... En la meva defensa diré que sempre, que xus he pecado, que sempre han sigut persones, vull dir que jo soc molt conscient de a quin vaig i a qui no vaig i òbviament pues, he mentit però perquè eren persones bé, saps? Vull dir bé, que joder, que pots anar. Jo te promet que sempre he tingut tanta por de que me segrestaren o que passara alguna cosa d'estes rares i que ma mare digués, tio, no sap on està, després en les notícies quedarà com una mala mare. Te promet, la única vegada que he anat a un puesto sense que ma mare sabia on estava era en 18 anys que me'n vaig donar a falcat a la mare. Aga, això estava tan dia, no? Sí, però que, o sea, que ma mare ja m'havia deixat anar a falcat amb les meves amigues, però que vaig anar a amagades en 18 anys que m'ha pegat una barra en el cap. I me'n recordo de tornar a les 8 del matí en plan de... Sobre la puta! I de no s'ha enterat. I després sabria segur, saps? Vull dir que per molt que mentiu saben, Sí. saben hasta aquí estàs i qui són els pares d'esa persona. Vos coneixen perfectament totalment, i si totalment. conseguiu enganyar-los no és la cosa més intel·ligent que pugueu fer. Exacte. Sí, perquè després no serveix per res, saps? Perquè després hi ha coses que poden passar més enllà, Sí. saps? I és que no val la pena tampoc mentir per això, saps? No. Al final n'hi ha les que amaguen. Els pares al final lo normal és que vulguin lo millor per a vosaltres. Exacte. Com més confiança tingueu en ells, en el Millor. 99,9% dels casos serà lo millor que pugueu fer. Exacte. Perquè al final vas a fer-ho igual, saps? Perquè Sí. millor que si ho fas, pues ho dius i mira, pues ja està. Tampoc és qüestió de que si pilleu un cogoi per fumar-se 4 porros i ho conteu als vostres pares. Hi ha coses que no cal, Sabeu, saps? trobo que sou conscients de la línia que estem marcant així. Jo mai he fingit un orgasme. Pensava que no anaves a veure. A veure, jo crec que no és fingir. O sigui, no és tant com fingir. És clavar-te en la situació i a vegades... Jo és fingir, no patiu. Jo crec que és clavar-te en la situació i a vegades, pues, més d'un... se te'n va sense voler. Això moltes vegades sí. Clar. Després descobreixes, almenys o sigui, això a mi sí que m'ha passat, que n'hi ha voltes que és que no cal que Que ha forces sigut res. más escandalós, És tot pa lo que era. natural. Sí. Escandalosament és tot més natural i tal, però sí que n'hi ha vegades que és en plan de... No, això Vamos sí. a añadirle un poquito de vidilla a esto. Sí, perquè si no lo poso jo aquí con gárgaras d'esta... Si no lo poso jo aquí con voz, pues no, Sí. la cosa no... Jo he de reconèixer que fa temps que no, però de les escenes que recordessin a més, un xic que tardava la puta vida. ¿Sabes que eran eyaculados precoces por ahí? Jo no sé, però este no. I este xic pues, li posava molt que jo arribara. O sigui, vaig cometre l'error de contar-li que jo soc multiorgàsmica i tota la pesca i va ser en plan de... que este s'esperava que això fuera, bueno, ¡wow! El Efectivament. salón erótico de Barcelona, vamos. I va arribar un moment que dic, este xico està decepcionat. I jo vaig posar ahí en plan de... ¡Oh! Ja per ahí la gilipollas conforme t'ensenyen les pel·lícules porno, perquè al final és el cine, després les vegades naturals igual són pitjors i tot. I el xic ja pues se va a quedar tranquil y ella dijo, bueno, pues ya estamos, pues ya Ja está. estaria, vinga, Vale. adeu. Ai, jo he de dir que no he passat molt. Vull dir que les meves experiències, poques,
han sigut que ho he passat en plan mal, de dir que s'acaba ja, o sigui, alguna segur sí que n'hi ha hagut, òbviament de que dius que s'acaba ja, per favor, que això, no? Entonces tu com ho exageres més, pues perquè l'altra persona se vinga amb, jo què sé. Sí. Que passa, saps? Però sí, ho hem fet. Bueno, pues ja està, fins així jo trobo que he tingut prou salseo. Sí. N'hi ha molt més salseo al canal de Frank Surim i vaig tenir les seues xarxes per a seguir-lo i per a veure la que vídeo també. Això ha quedat de promoció de drogues a tot. Oh, jo. I jo de fer Frank, que m'he vist. Sí que vaig. Mai m'he citat en el mateix xic que l'altre, no a la vegada, sinó en la línia espacio-tiempo. A veure, jo mai he fet l'amor amb més d'una persona en un dia. Jo mai he fet un trio. Se l'ho han passat. Sou salseros de molt de cuidado. Tinc massa curiositat, aquí per saber. Més pràctica i menys teoria. Totalment. Així que res. Jo m'esperava unes preguntetes, no sé, jo mai, jo què sé, m'he caigut pel carrer, mentre la gent... Però no, aquí ja heu anat directament... No, la gent no directa. Madre meva, tu. Vamos, la gent que ha enviat 10 preguntes seguides, és en plan... Tranquils. Molta curiositat. Sí, que n'hi ha hagut moltes que hem llegit una de cada una perquè eren totes les mateixes. Sí. Així que res. Nosaltres trastos ens veiem fins al pròxim vídeo. Si voleu veure més contingut, teniu el canal de Frank Surim a les xarxes socials baix. I ja està, volverem a la pròxima, ho hem passat molt bé, trobo que caldrà repetir. Però sense salseo, perquè us enterat de cada cosa. Que mare... Sí, perquè aquí mos hem conegut més encara, saps? I també a Nisi Col, que podíem tractar en vídeo, però en plan més calmaet, Sí, sense túria. Sense túria, amb gotes d'aigua. Si voleu sponsoritzar el Sí, vídeo. sempre sereu ben rebuts als nostres canals. Així que res, molt bé, a la pròxima tenim les seues sessions per al canal. Ens ho hem passat molt bé, hem dit moltes coses i el vídeo de d'ell també. Passeu-vos, passeu-vos pel canal perquè ahí també hi ha cada perla que veureu. Així que res, fins a la pròxima i pues, ja estaria. Ciao! Adeu! Soc rural, soc rural, soc rural, soc rural, soc rural.